Maxon's Revive, America Singer, es casen, tenim un final de The Selection i ens deixa tots amb el cor flotant pels aires. Aleshores, surt un nou llibre. Passen 20 anys des del casament de l'America i el Maxon. I ara resulta que tenen una filla. I aquesta filla ha de passar la seva selection. Avui, senyors i senyors, estem parlant de The Air. De qui era cas, Eclips de lectura. Perdoneu pel soroll, és que estic a fora i hi ha com moltes coses. Literalment, fa unes hores que he acabat aquest llibre. Cotxe, si et fa res callar, gràcies. Doncs en aquest llibre seguim la vida de la princesa Eaglen. I aleshores, clar, era una mica com aquest sentiment d'amor-odi perquè jo volia continuar amb la saga de The Selection, saps? Amb aquells personatges, els que els havia agafat carinyo durant 3 llibres. No començar amb un nou personatge. M'hauria agradat potser veure un llibre de l'Amèrica sent gran i de tot el seu procés de ser reina, però en fi, això és el que tenim, per tant, això és el que llegim. Me l'he llegit en 2 dies, el vaig començar ahir al matí i me l'he acabat avui al migdia. Són 340 pàgines. Per tant, oblidem-nos de la idea de l'Amèrica i el Maxon perquè, tot i que estan aquí, no estan aquí, val? Aquesta és la història de la Eaglen. Com he dit que li deia? Eaglen. Aquesta és la història de la... És un altre... Us n'adoneu que és un altre problema Selena-Kalina? Me'n recordo quan li deia Kalina, és Selena. I li deia Kalina. Aquí no sé si és Eaglen o Eaglen. Per tant, també pot ser que vagi canviant el nom a través del clip de lectura, qui sap. Molt bé. Primer, deixeu-me que us faci un avís. Si no us heu llegit The Selection, The Elite o The One, us recomano que no mireu aquest clip de lectura perquè pot contenir spoilers, ja que no pots llegir aquest llibre si no t'has llegit els altres tres. Per tant, no vull que la ressenya us porti alguna mena d'espoiler. Coneixem a la Eaglen, que és aquesta, és la filla gran del Maxon i la Amèrica, clarament s'han casat. Han tingut 3 fills. No, perdó, 4 fills. Aquesta és la història de la Eaglen Shrevae, que és la filla major de l'America Singer i el Maxon Shrevae, que ara són el rei i la reina d'Ilea. La Eaglen és la filla gran perquè té 3 germans que la segueixen. Ella és la germana bessona del Ahren, perdoneu la pronunciació, però així és com sonava en el meu cap, és la germana gran de l'Ahren. Encara que són bessons per 7 minuts, ella serà la nova reina d'Ilea i la successora del tro del seu pare. Cosa que també li dona un gir molt interessant a la història perquè serà la primera successora dona i també serà la primera dona que té una selection. Seguint-la a ella i a l'Ahren tenim el seu germà mitjà que es diu Caden, que té 14 anys, i després el seu germà petit, que es diu Austin, que no sé la seva edat. Em sembla que en són 8, però no me'n recordo. Tota aquesta és la família Shrevae, d'acord? Els 2 pares i aquests 4 fills. Però, òbviament, la Eaglen és el centre d'atenció d'aquest llibre. El que ens trobem amb la princesa Eaglen és que ella és molt oposada al que havíem conegut de la seva mare, que havia sigut la nostra última narradora durant els 3 llibres passats de The Selection. I la Eaglen és molt diferent a ella perquè té les coses molt clares, cosa que l'Amèrica que sempre estava dubtant en tot el que havia de fer, sap el que vol, no deixa que ningú li digui que no el que vol, és bàsicament una persona molt decidida, molt independent, i la seva frase clau de la vida és I'm Eaglen Shrevae and no one is as powerful as me. Cosa que crec que se li pujarà una mica al cap, perquè es creu la persona més poderosa del món, i jo penso, noia, no ho ets, el teu pare és més poderós que tu, la teva mare és més poderosa que tu, tots els reis d'altres països del món són més poderosos que tu. Per tant, em fa molta ràbia que s'ho cregui tant. I és una cosa que veurem molt al llarg del llibre, s'ho creu molt, potser una mica massa, i això li portarà molts problemes. La Eaglen clarament no té el do de la gent, d'acord? Ella és molt creguda, però crec que això li ha vingut perquè s'ho ha hagut de fer ella sola, perquè sap el que li espera, sap que serà la primera reina d'Ilea, sap que no serà fàcil i es creu que la guanyança al respecte de la seva gent vol dir ser completament dura i aïllada, i tot i que en el llibre li podem veure les seves diferents facetes, la principal és aquesta d'estar en control i de que no vol que ningú li passi la seva façana i que ningú la descobreixi com és realment. Per què? Us preguntareu, per què ens trobem en la situació d'una selection al llibre? Doncs resulta que els seus pares han abolit el sistema de castes
castes que hi havia, en què tothom estava dividit des d'uns fins a 7, o fins a 8, em sembla que era fins a 8, els seus pares ho han abolit. Però resulta que continuen havent-hi revoltes entre la gent i volen abolir la monarquia. Per tant, els seus pares, l'Amèrica i el Maxon, creuen que és una bona idea que la Island faci una selection per distreure a la gent durant un temps, perquè es veu que la selection és una cosa molt celebrada entre la gent d'Ilea i que creuen que això els podrà despistar i és com una mena bàsicament de distracció. És clar, la Island això s'ho pren molt personalment perquè considera que la seva vida no és una distracció. La principal impressió que em va donar aquest llibre a mesura que la Island anava repetint que no necessitava un home al seu costat és que la Kira Cass estava intentant compensar el que li havien criticat en els seus altres primers llibres de The Selection, que era molt masclista aquest sistema de que un home tingués a 35 noies i pogués escollir d'allà la seva nòvia i, bueno, tot el que va passar amb aquells tres llibres, com si aquí ho estigués intentant compensar fent que la Island estigués completament en contra de voler que un home regnés al seu costat. Cosa que entenc, o sigui, pot ser una reina sola i no hi ha cap mena de problema. El primer cop que ho va ser en plan, yes girl, yes. Però després, a mesura que anava repetint, el llibre era com massa repetitiu i com si necessités més motius. El que em vaig enfadar molt, i hi ha gent que diu que la va reaccionar malament quan els seus pares li van demanar de fer la selection, però jo crec que es va estar bé perquè això és com si tornéssim una mica a l'antiguitat, no? Vale, tens 35 opcions, no és una, però igualment, saps, són 35 persones i d'allà t'has d'enamorar d'algú, una mica de manera forçada, no és que tu tinguis via lliure per enamorar-te de qui vulguis. Llavors, entenc per què la Island no, perquè no li agrada aquesta idea i perquè s'enfada tant amb els seus pares quan li proposen. Però a mesura que avança el llibre, tinc la sensació de que a ella li comença a agradar, però jo estic aquest cosa del control i d'ella voler-ho controlar tot i no necessites controlar-ho tot, però crec que això és el que veu al final del llibre i potser el que veurà també a The Crown, que és que no ho ha de controlar tot, sinó que pot deixar que hi hagi gent que entri al seu cercle. O sigui, no sé de què té tanta por, o sigui, no vol que ningú s'apropi massa a ella o que ningú la descobreixi prou i no ho entenc, no sé quina és la seva por, però bueno, a veure si ho acabem de descobrir a The Crown. Crec que és por a sentir-se estimada o por a ella de mostrar amor per algú, com si l'amor fos una debilitat, però m'agrada molt la reflexió que fa al final del llibre, que no us puc dir quina és per spoilers, però que em sembla que aquí es veu un bon trajecte de la protagonista, un bon trajecte del personatge. Sí, vale, veiem un principi i veiem com acaba en un final i veiem un canvi, no es manté tota l'estona igual i m'agrada que puguem veure aquest canvi perquè si no, no llegiria el següent llibre. Si es mantingués com al principi, La Island no vol fer la seva selection, no vol que hi hagi algú al seu costat, no vol enamorar-se de ningú, no està en un moment de la seva vida en el que es vulgui enamorar i ho entenc perfectament. Però igualment es veu forçada a fer-ho i té un pla per escapar-se de la selection. I és que la selection duri 3 mesos i si no ha trobat algú de qui s'hagi enamorat, fins aleshores tancarà i no haurà de sortir per casar-se amb ningú, que crec que és un molt bon pla. I aquest és el pla que ella té al cap. I és que no s'enamorarà de ningú, sinó que farà que tots vulguin marxar i que no sé què i no sé quantos, però a mesura que avança el llibre ens en portem sorpreses. I veiem que ja no vol que algunes persones marxin i les coses aniran canviant. A veure, anem a parlar dels candidats, o sigui, els selected, els nois. He de dir que és molt raro veure tot de nois intentar conquistar una noia. En els tres llibres passats eren tot de nois intentant conquistar un noi. I clar, venim d'un lloc on l'Amèrica no intentava conquistar el Maxon, sinó que era el Maxon el que s'esforçava per estar amb l'Amèrica i l'Amèrica ja l'havia conquistat des del primer moment. I en canvi aquí veiem a tot de nois que es tiren a sobre de la Island per intentar-la conquistar i ella no vol que la conquistin, o sigui, no li agrada a ningú. Per tant, em va fer molta gràcia fer aquesta comparativa i veure com de diferents són les coses entre The Selection i aquests dos llibres nous. Anant cap a una altra banda de la història, ha sigut molt xulo veure el Maxon i l'Amèrica de pares, tot i que trobo que no és com serien. El Maxon sí, el Maxon crec que ha estat molt aconseguit, crec que l'han descrit molt bé, l'únic que 20 anys més gran. En canvi, l'Amèrica no l'acabo de veure així. O sigui, trobo que s'ha convertit en el tipus de reina que era la Queen Amberlee, i ella és completament diferent i no sé, me la imaginava sent més com era ella abans i que crec que aquí al fer la reina li han pujat més i l'han fet que sigui com més, no sé, li han tret aquella característica de que no, de persona no reial, que a mi m'agradava tant i de veure algú així a palau, desentonant amb tothom, i crec que aquí han fet que sigui una reina més oficial i m'hauria agradat veure una reina més estil Amèrica,
Però tot i així, m'agrada la relació que tenen els pares amb la filla, crec que estan tots molt connectats amb tota la seva família i que estan molt units, i això és una de les coses que em va agradar, perquè tenia por de que fos una filla rebel i que estiguessin com separats, però no, trobo que són una família molt unida. També són molt xulos els moments en què et fan una picada d'ullet si t'has llegit The Selection i parlen de moments de The Selection, que és com, ells ho diuen com a secreta, com a coseta, i en canvi tu saps de què estan parlant perquè tu ho vas viure amb ells, saps? I és molt xulo, m'han agradat molt aquests moments. Tot i que no sigui el mateix que The Selection, perquè òbviament no són els mateixos personatges del tot i tenim aquest nou personatge, que hi ha gent que l'odia i hi ha gent, no sé si hi ha gent que l'adora perquè és difícil d'adorar, però hi ha gent que no l'odia com jo, continua sent un llibre agradable i és xulo si t'has llegit The Selection poder-ho veure des de l'altra banda, òbviament poder veure què és The Selection des del punt de vista de la persona que està escollint a la gent i no des del punt de vista de la gent que està sent escollida. I en general m'ha agradat, m'ha posat dels nervis, però m'ha agradat. Un personatge que em posa histèrica, la Josie. Aquestes han estat les meves opinions respecte a The Air de Kiera Cass. Si vosaltres us l'heu llegit, feu-me saber als comentaris quina ha estat la vostra cita preferida de la Island amb els nois i quin ha sigut el vostre moment preferit del llibre. I jo ara me'n vaig a llegir The Crown, per tant, si no us heu llegit The Air, llegiu-vos-la. Si no us heu llegit The Selection, llegiu-vos-la. I si us heu llegit The Air, llegiu The Crown, que és el que vaig a fer jo ara mateix. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo i ens veiem en el següent. Bona lectura, adeu!